Aquí tenim una font d'alimentació de Garmin que ha deixat de funcionar. Bueno, a vegades s'engega i a vegades no s'engega. Per obrir-lo no és trivial. S'ha d'obrir per aquí i girar. I així es pot treure la punta i surt un fusible aquí dintre. Està bé. Per obrir-lo, com que està termosoldat, doncs no hi ha gaire més remei que trencar-lo i anar trencant fins que es pugui obrir la carcassa. I el resultat no falla. És que tenim aquí un condensador que està fent caputxino per sobre. A mirar què passa amb aquesta font quan el condensador aquest està funcionant malament. Tinc aquí connectats els 12 volts des d'una font i aquí hi he posat una resistència perquè consumeixi, com si fos el GPS que està connectat. I aquí en l'oscil·loscopi tinc un volt per divisió. Un volt per divisió serien 1, 2, 3, 4, 5 volts. Hauria de pujar aquí dalt si això fos una font de 5 volts. Anem-ho a veure. De moment doncs marca 0 i vaig a donar-li 12 volts. Vaig al tanto perquè la resistència aquesta es farà de seguida. Aquí tenim la font d'alimentació, com que és commutada, treballant, pujant i baixant, aquests 5 volts. Tenim els condensadors canviats i anem a alimentar-lo amb 12 volts i llavors aquí tenim una resistència de 10 ohms de càrrega perquè gasti 5 watts com si hagués el GPS connectat. Aquí en l'oscil·loscop veurem a veure si la senyal que surt d'aquí surten aquests 5 volts d'alimentació que serien els correctes. Tenim 0 volts, engegarem 0, 1, 2, 3, 4, 5 volts exactes i a més no hi ha gens de rissat. Està exactament estabilitzat a 5 volts, encara que li posi jo moltes diferents divisions. Veig que no surt cap pic ni res. Hem curat el problema de l'alimentador, que de fet s'ha acabat carregant el GPS.